Des de Compromís pel Territori agraïm el vostre recolzament i el vostre suport. Ara fa un any, l'any passat, el 3 de juny, es va convocar una manifestació a València en defensa del territori, a la qual van participar milers de valencians arribats de totes les comarques. Avui també s'ha convocat una manifestació amb un lema i un objectiu, però aquesta vegada amb 3 branques, una a Alacant, una altra a València i aquesta a Castelló, amb el suport i adhesió de 185 col·lectius d'arreu del País Valencià, 65 a Alacant, 80 a València i 40 a Castelló. Com tots sabeu, fa poc va vindre el Comitè de Peticions del Parlament Europeu i el seu informe conclou que els projectes urbanístics desenvolupats al territori valencià produeixen un espoli de la pròpia comunitat i del seu patrimoni cultural per l'enriquiment massiu d'una xicoteta minoria. El col·lectiu Merfull està realitzant un estudi el qual diu que els projectes que hi ha ara en marxa afecten un total de 400 milions de metres quadrats, que es volen construir 750.000 vivendes, que això podria suposar un increment del 40% de la població actual al País Valencià. Les problemàtiques que tenim aquí a aquestes comarques són les mateixes que a la resta del país. Per destacar algunes, tenim problemes d'infraestructures, per exemple el vial, la 340, el vial Calbanes-Orpesa, o el tema de l'AP7. Tenim problemes de contaminació que afecten a la salut i al medi ambient, per exemple el polígon del Serrallo, les incineradores de la Vall d'Alba o de Villahermosa. Problemes de Pais i la seva associació al Gou. Tenim diversos rècords en aquest cas. Han batut el rècord del PAI més gran de tot el territori, que el tenim a Cabanes, i el poble amb més pais que el tenim a Sant Jordi. També tenim problemes d'espais a Mestreig o a Molinou a Vila-real. Tenim problemes de residus i d'abocadors de tòxics i perillosos, a les Coves i a Fanzara. Problemes de vivenda. Problemes miners a Benassal i a la Vall. Les conseqüències d'aquesta ocupació del sòl seran molt greus per al nostre futur i amb grans perjudicis per a l'agricultura, per al paisatge, per a la mobilitat, la qualitat de vida, la salut. Col·lapsarem totes les infraestructures i serveis. Aquest sòl no només representa una superfície on desenvolupar activitats econòmiques, és un recurs natural, el qual no és il·limitat, en el qual s'integren els ecosistemes, les reserves d'aigua, la salut de les persones i la protecció del clima. I a més, és el dipositari del paisatge, dels nostres valors patrimonials i culturals, que hem de preservar per a les generacions venideres. És per això que exigim un canvi radical en la política territorial, un replantejament dels projectes presentats, l'elaboració d'un nou model territorial i una nova legislació, amb la participació ciutadana, a la qual es veu que tenen por i intenten acallar.